ciutat. Bonaventura Durruti, Escasso i García Oliver, ells varen ser els solidaris que menyspreuen el poder. Farà just 75 anys que entre Bages i Berguedà hi van haver una trentena de detencions, en realment 27. La majoria van ser torturats i, bueno, per desgràcia, els germans Vito de Rucaus i Huertas Vilella i Bertodillo Berga van ser assassinats després de tortures. I va fer aquesta frase que s'ha mitificat tant, no? Que va dir, hòstia, és l'esmolet. I el guàrdia civil li va fotre una bufetada i li va dir, aquí no se conoce a nadie.